Incorpora ara a la tertúlia el secretari general del Bloc i diputat de Compromís, Enric Morera. Molt bon dia, benvingut a la tertúlia. Hola, molt bon dia. Gràcies per estar així. A veure, estàvem parlant sobre aquesta sensació que hi ha al carrer, a voltes se trasllada la sensació entre els ciutadans de que al final tots són igual, de que tots els polítics són igual. Vostè té aquesta sensació també que estem donant aquesta imatge? Bueno, la veritat és que el moment no és massa edificant. Avui parlava amb ma mare i ma mare em pregunta què passa? Dic, pues passa que està actuant la justícia. I vivim en un sistema democràtic i per tant està actuant la justícia. I qui l'ha feta, que la pague. Però no mos poseu a tots en un mateix pot. Nosaltres hem tingut alcaldies com Dénia, com Ontinyent, com l'actual de Sueca, tenim molta presència municipal i no n'hi ha cap imputat ni detingut del Bloc. Som una formació que ens paguem les nostres campanyes. És evident que n'hi ha casos de corrupció. Doncs que la justícia actuï ràpidament en presumpció d'innocència, però qui l'ha feta, que la pagui. I, per cert, el Partit Popular sí que té imputats. El president de la Diputació de Castelló està imputat per 5 delictes gravíssims i que, des de la presumpció d'innocència, tindrà que respondre davant la justícia. Però sí que és cert que s'ha fet molt de comentari respecte al cas Gürtel. I jo crec que és un tema important i substantiu. Entre altres coses, ha provocat la dimissió, no sabem si ha dimitit o l'han cessat, del síndic del Grup Popular, el senyor Ricardo Costa. I, per tant, ahir n'hi ha alguna cosa. Que actua la justícia i qui l'ha feta que la pague. En aquest sentit, arran del cas Gürtel, les Corts Valencianes han posat en marxa una comissió d'investigació sobre la comptabilitat dels partits polítics. Tant el grup socialista com el seu grup van votar en contra perquè consideren que és un paripé. El Partit Popular deia que potser és que tenen alguna cosa a amagar. El Partit Popular ha presentat una proposta que no és una proposta per arribar a investigar realment el que n'hi ha darrere de la finançació dels partits polítics. Ara ja sabem per l'informe de la policia, i jo crec el que fa la policia i la Guàrdia Civil, que el Partit Popular ha pagat, ha estat acreditat actes de campanya electoral a través d'empreses que tenen contractes importantíssims de l'administració pública valenciana, però importantíssims. I això és un delicte electoral. L'acte de les famílies del senyor Rajoy a la ciutat de València en la campanya electoral de les generals ha estat pagat per una empresa que després té contractes de més de 200 milions d'euros de l'administració pública valenciana. Això és una prova important. Judicialment se veurà. Nosaltres no tenim res que amagar. Nosaltres som el partit que més paguem les quotes dels afiliats. 72 euros paguen els més de 3.000 afiliats que té el Bloc. I després tenim una xicoteta finançació pública, les Corts Valencianes. Però som un partit que tenim una trajectòria immaculada. Si n'hi ha alguna persona que estigui imputada del Bloc en un delicte, immediatament la suspendríem i l'expulsaríem. No ha estat el cas. Els altres no ho han fet. Las cuentas del Bloc están auditadas por el Tribunal de Cuentas, entiendo. Las del Partido Popular también. El Partido Popular, el Tribunal de Cuentas hace la vista gorda con las cuentas del Partido Popular. Segons l'informe de la policia, i jo no sóc jutge, s'han pagat factures de campanya electoral per part d'empreses. Això, si es demostra que això és així, i ho diu l'informe de la policia, això és un delicte electoral i mereix pena de presó. Però la justícia, que és lenta, però actuarà. Nosaltres no som jutges i, per tant, davant la presumpció d'innocència, que actua la justícia i, per tant, que això se delimite, però sí que danya la democràcia. Perquè uns utilitzen uns recursos ingents per a les seues campanyes electorals, creen una desproporció enorme respecte als altres, com nosaltres, que no ho fem, i, per tant, les victòries electorals se sustenten en una utilització massiva de recursos econòmics en els quals és impossible poder competir. La gent, quan mira els actes dels partits majoritaris, PP, i per què no dir-ho, també PSOE, diu, això qui ho paga? Que la gent es pregunta, això qui ho paga? ¿Usted es partidario de una reforma de la ley de financiación de partidos? ¿Iría, por ejemplo, al modelo americano, que yo lo he puesto antes varias veces de ejemplo, que empresas privadas, corporaciones, etcétera, puedan públicamente aportar sus donaciones a la financiación de esos partidos políticos, de campañas electorales, de actos, de campañas para la consecución de objetivos políticos? Sí. Ahir mateix el Congrés dels Diputats va aprovar una mesura en aquest sentit. Jo crec que tot el que siga millorar la transparència, el rigor i els diners públics que estiguen molt controlats i les donacions privades que ara se permetixen, màxima transparència. Per tant, soc partidari inclús de millorar aquesta situació
en les mesures que se tinguin que prendre, nosaltres presentarem com a bloc i com a grup parlamentari Compromís propostes a les Corts Valencianes que no van estar acceptades. Però màxima transparència, màxim rigor, perquè és fonamental recuperar la confiança en les institucions per a combatir el primer problema que tenim, i és el problema de la desocupació i de la crisi econòmica. Sense uns bons governs i sense la recuperació de la confiança no eixirem de la crisi econòmica gravíssima que estem patint. Per tant, màxima transparència i mesures per a millorar la situació que tenim en aquests moments. Al final té la sensació que aquests casos de corrupció estan tapant realment el principal problema dels espanyols, que com vostè apuntava, dels ciutadans de la nostra comunitat també, que és la desocupació. Tenim més de 4.100.000 desocupats a Espanya, més de mig milió a la nostra comunitat. Realment això potser està servint de pantalla, pregunte a esta realitat tan dura. Sí, efectivament. El primer problema és la situació gravíssima de crisi econòmica i social. I, per desgràcia, així, en aquesta comunitat, tenim més nivell de paro que en el conjunt d'Espanya. Algo hem fet mal des del govern. I aquest és el principal problema. L'altre, que la justícia, la policia actuen. I li puc dir que ahir mateix em va enviar una persona, una mare de família que té 2 xiquetes, em va enviar desesperada, la conec perquè hem anat al mateix col·legi, els meus fills, i em demanava que per favor l'ajudara. Pensava que jo era govern, jo no soc govern, l'ajudaré com puga. Però això és el principal problema. Si n'hi ha 560.000 valencians i valencianes que no tenen feina. I això és un problema gravíssim. I davant això estem en una situació que no es genera confiança, que els governs valencià i central no cooperen, i davant això jo veig una situació gravíssima. I jo crec que la classe política, els gobernants, nosaltres estem en l'oposició, no són conscients de la gravísima situació que tenim. Entonces usted no está de acuerdo en una entrevista que salía este fin de semana, publicada en varios periódicos, de la ministra Salgado, decía que había crisis econòmica però no crisis social. Jo crec que el govern central i Zapatero i la ministra Salgado ho estan fent rematadament mal. No sols això, sinó que són uns frívols i que s'estimen més pagar indemnitzacions, pagar subsidis, que no crear les condicions perquè hi hagi ocupació. I en el cas valencià és un govern que margina i humilia el poble valencià en els pressupostos generals de l'Estat i en el model de finançació. És una vergonya que tingan que patir estos gobernants. Pero hablando de, señor Morera, de frivolidad, que lo ha mencionado, yo creo que desde las Cortes Valencianas tampoco el Grupo Compromís está dando un ejemplo de seriedad cuando algunos de sus miembros se enfundan en camisetas y de alguna manera convierten las sesiones parlamentarias en un mero espectáculo. A cuenta de la supuesta corrupción que hay en la Comunitat Valenciana. L'espectacle és que el president Camps no vinga a les Corts Valencianes a donar la cara i a explicar el que ha passat. Ese és l'autèntic espectacle. Per tant, un grup parlamentari xicotet... Esa supuesta dejación de responsabilidad se combate o se neutraliza enfundándose en una camiseta y haciendo el paripé. Per a cridar l'atenció sobre un president que no codicia les coses, explicar les coses, o un president que ara ja tenim acreditat davant l'auto del Tribunal Superior de Justícia que no va dir la veritat, que va faltar a la veritat. Escolta, qualsevol acció per a posar llum davant un president que no ha dit la veritat a les Corts Valencianes, qualsevol mecanisme democràtic és correcte. I li diré més. El president Clinton als Estats Units va patir un procés d'impeachment per no dir la veritat per les seues relacions impròpies amb una becària. El president Camps ha faltat a la veritat i, per tant, per a posar això en coneixement de l'opinió pública has de fer el que siga per dins de l'actuació de una oposició responsable. Quan un govern ni te contesta les preguntes, oculta informació. Vostès han assenyalat que el Parlament de Catalunya ha donat una resposta parlamentària dels informes menors, informes perquè l'audiència ho sap, menors de 12.000 euros.